Carnaval 2011. Fornet d'en Rossent, Finques La Clau, Caixa Penedès i Centre Dental Vilanova ens ofereixen l'Arribo de Sitges 2011. Molt bona tarda a tothom, benvinguts a aquesta retransmissió, en aquesta primera retransmissió del Carnaval 2011. Ens trobem a la platja de la Fragata de Sitges per assistir un any més, com no podia ser d'una altra manera, a l'arribo de Sa Majestat Carnestoltes a aquesta vila sitgetana. Per seguir en directe, passant encara tot just uns segons a 8:15 de la tarda, com dèiem, per seguir en directe aquesta arribo de Sa Majestat Carnestoltes a Sitges. Ha estat un arribo marcat per la pluja, un arribo que al llarg de la tarda doncs, hem tingut seriosos dubtes de que es pogués portar a terme, però finalment la comissió organitzadora ha decidit tirar endavant i sembla que amb bon criteri l'organització d'aquest arribo. Tenim al nostre costat a Berta Chacón també per afrontar aquests minuts previs a la presentació de Sa Majestat Carnestoltes, com dèiem, marcat per la pluja, però finalment tindrem arribo de Sa Majestat Carnestoltes aquí a Sitges. Berta, bona tarda també. Bona tarda, Dani, bona tarda a tothom. La pluja intentava igualir-nos la festa, però aquí a Sitges tenim ganes de gresca i la colla organitzadora de treure al carrer el Carnestoltes, el grup Matxembrats, ja ho tenen gairebé tot a punt per començar aquest arribo de Sa Majestat Carnestoltes 2011. Un arribo que a poc anirem esbrinant quins elements ens aportarà, quines diferents temàtiques podrem conèixer de la mà d'aquesta colla organitzadora, d'aquesta colla Matxembrats, una colla que ja vam conèixer també l'any 2006, ara fa tot just 5 anyets que els Matxembrats també s'encarregaven de l'organització d'aquest arribo i de la representació també, com no, de Sa Majestat Carnestoltes. Avui, però, serà també una temàtica diferent, encara l'hem d'anar coneixent, encara hem de saber quines són les sorpreses que ens prepararan aquests Matxembrats. De fons veiem com aquesta imatge insígnia de la vila de Sitges, amb les nombroses pantalles i l'escenari que formaran part d'aquesta presentació de Sa Majestat Carnestoltes, aquest arribo 2011. Un arribo que, vaja, que a poc doncs, en aquests minuts previs doncs, es va creant expectació al voltant d'aquest escenari. Cada vegada hi ha més gent que, tot i la pluja, com dèiem, no es voldrà perdre per seguir en directe, en aquest cas des de la mateixa platja de la Fragata, aquest arribo que esperem que no s'endarrereixi massa. Com dèiem, però, la pluja ha fet dubtar que es pogués portar a terme. Potser el fet aquest farà endarrerir-ho un bel massa, però vaja, veiem que s'estan ja fent proves de llum i esperem que això no s'endarrereixi massa. Referent a l'escenari, podem avançar també algunes dades. És un escenari que han preparat, que està al voltant dels 140 metres quadrats, al llarg o damunt d'aquests 140 metres quadrats d'escenari doncs, transcorrerà gran part d'aquesta presentació de Sa Majestat Carnestoltes i dels diferents elements i dels diferents personatges que anirem coneixent al llarg d'aquesta representació que ens portarà a terme, com dèiem, aquesta colla Matxembrats. Moments previs, moments ara esperant a veure si es produeix alguna mena de senyal que ens indiqui que aquest arribo comença. Mentrestant, si sembla, Berta, anirem comentant no?, totes les diferents retransmissions que es podran seguir també en directe a través de Canal Blau i Maricel Televisió. I és que n'hi ha tota una pila, aquest any podrem seguir les diferents arribos que hi hagi a la comarca, les diferents rues que també es produeixin al llarg d'aquesta comarca del Garraf, tant a Vilanova com a Sitges, a les Roquetes, a Sant Pere de Ribes, a Cubelles, a Olivella, també a Canyelles, també es va viure ja aquest passat cap de setmana els primers actes del Carnaval, doncs són els diferents municipis d'aquesta comarca del Garraf que tots ells doncs, tindran la seva participació en aquest Carnaval 2011,
i que a poc i a partir d'avui mateix podrem anar coneixent la majoria d'ells en directes, alguns d'altres doncs, també a través de gravacions que, farem i que també tindrem ocasió d'anar coneixent. Avui sí que ens trobem, com dèiem, en directe a aquesta platja de la Fragata, en aquesta primer acte del Carnaval 2011, abans que es produeixi demà mateix l'arribo a Vilanova i la Geltrú. Avui, dijous gras, és dia d'arribo a la Vila de Sitges. A poc veiem com la pantalla que ens han col·locat aquesta colla amb aixambrats es va fent il·luminacions. Estem esperant per conèixer si això ja està a punt de començar o encara ja hauran de passar alguns minutets més abans que es porti a terme l'inici d'aquest espectacle. Un espectacle que tots els sitgetans, totes les sitgetanes i també diferents persones que han vingut d'altres poblacions tenen ganes de començar a conèixer. De moment, flaixos de les càmeres, els canons que estan provant sobre aquest projector que tenim al fons de les seves pantalles, aquest projector que ara veuen en un color grisós i que ens imaginem que d'aquí pocs minuts començarà a oferir tota una sèrie de llums i colors que ens projectaran la imatge de Sa Majestat Carnestoltes, com dèiem, dels diferents elements, els diferents personatges que aquesta colla amb aixambrats ha guardat en secret en els últims mesos i que avui, dijous gras, avui dia 3 de març, quan passen pocs minuts de 7:45 de la tarda, anirem coneixent. Recordem, Dani, com bé deies, que la Televisió Comarcal del Garraf inicia avui una programació especial perquè es pugui gaudir des de casa dels diferents actes de carnaval que realitzaran els 6 municipis de la comarca. Així que recordin, per seguir en directe o bé en diferit els principals esdeveniments d'aquesta festa al llarg del territori, han de mantenir sintonitzat la TDT Garraf. Sembla, Dani, que Sa Majestat el rei Carnestoltes sí, es fa esperar. Es fa esperar. Això és un mal costum que ens tenen, acostumats, valgui la redundància en aquest cas, i és que aquesta mena d'actes sempre se solen endarrerir alguns minutets. L'arribo del Carnestoltes doncs, sol fer-ho també. Ara sembla que a poc s'ha llegit alguna llum. I sentim els primers crits. Les primeres músiques. I això comença, Berta, això comença. Això comença i sobretot segueixin atents la projecció que veuran a continuació i és que podrem entendre què és el que passarà després. Els deixem amb aquesta projecció.
es van obrint paraigües, a punt de començar aquest acte. Vaja, de fet, hem assistit aquests minuts previs en aquesta composició musical i de vídeo que han preparat el grup Matxambrats, mentre s'han anat obrint més i més paraigües, i és que la pluja ha anat guanyant en intensitat en aquesta zona de la Fragata. De totes maneres, sembla, per Roberta, que les ganes de viure aquest carnaval no afluixen, eh? Doncs no, no afluixen, perquè aquí tothom aguanta, i aguanta amb ganes per veure quina és la sorpresa que ens ha preparat el grup Matxambrats i quin serà el Carnestoltes, Sa Majestat Carnestoltes 2011. Va caient també aquesta pluja de fulles que veiem reflectida en aquesta pantalla que està situada en aquesta platja de la Fragata, una pluja de fulles que ens imaginem que d'aquí ben pocs minuts entendrem el perquè d'aquestes fulles, el perquè d'aquesta pluja de fulles, mentre, com dèiem, veiem com aquí aquestes ombres no enganyen i els paraigües es van obrint. De moment, molt bucòlica aquestes imatges que ens estan arribant i que estan arribant a les seves llars a través de Canal Blau i Maricel Televisió. Imatges, doncs, de naturalesa, de fulles, amb aquesta música de fons relaxant, si més no, i que convida una mica a cert misticisme. Doncs sí, Dani, com abans deies, no sabem encara què ens ha preparat el grup Matxambrats, però el que sí que tenim present és que ja ens han avançat que intentaran aquest any sorprendre amb un espectacle que fa estona que diem que és a punt de començar, s'està enrederint, un fet habitual, perquè moltes altres colles, quan preparen la presentació de Sa Majestat, de l'arribo de Sa Majestat Carnestoltes, doncs fa que els nervis i el voler tenir-ho tot enllestit doncs fa que s'enredereixi, però per després sorprendre el públic present i després el públic que ho pot mirar des de casa seva, això sí, Dani, sense passar fred, sense haver d'aguantar la pluja com cau. I tant, i tant. Aquesta és la gran veritat, el fet de poder seguir en directe des de les seves llars, doncs sense haver-se de mullar, sense patir fred i seguint també en directe les evolucions d'aquest espectacle que ens ha preparat Matxambrats. Segurament també la pluja doncs està obligant a endarrerir encara un pèl més l'inici d'aquest espectacle, un espectacle que esperem que pugui començar d'aquí ben poc, ja que amb aquesta música de fons i amb aquesta projecció les ganes del públic present aquí a la zona de la platja de la Fragata han anat creixent, han anat augmentant. Tothom espera ja que comenci aquest show, aquest espectacle. Ara sentim per megafonia com s'avisa el públic assistent que l'espectacle començarà en aproximadament 5 minuts. Aquest és el temps que han donat ara per megafonia. Passejar més d'un quart d'hora de retard. Un fet potser ja passa de l'habitual, però també es demana aquesta comprensió pel fet de la pluja, una circumstància que era difícil de preveure, però que vaja, que s'ha de tenir en compte tots els elements.
De moment, doncs, tenim 5 minuts. Tornem de seguida, els deixem amb 4 consells publicitaris i de seguida reprenem aquesta connexió en directe des de la platja de la Fragata de Sitges. Fins ara. Carnaval 2011. Fornet d'en Rossen, Finques La Clau, Caixa Penedès i Centre Dental Vilanova ens ofereixen l'Arribo de Sitges 2011. Carnaval 2011. Fornet d'en Rossen, Finques La Clau, Caixa Penedès i Centre Dental Vilanova ens ofereixen l'Arribo de Sitges 2011. Passaran coses ja rares aquí, eh? Molt rares. I, home, si estàs en un lloc com aquest, és que ja tens ta fama, no? De... No, no, estava ahí. A la olla de sang, les palmeses i un cap de cordell. I un dia, a Jafra, a la nit, me caí un de cabra i no mitja havia un forat. I una cabreta d'aquelles pompons subiu per allà. Estàvamos d'un lado, sentíem la cabra. La puta que pariu la cabra. On està la cabra? Que vaya raro, no? Isto està aquí! Però si no veu la cabra, tots sortim d'allí, que aquell era algo subnormal. Te la van descagar, que no com a diarrea a sobre. Uf, mentre un mal rotllo, tio. Un parto, tio. És com a parir. Jo no sé què és parir. Diu, però nada, vaig ser este pejafre. Els esperits del Garraf es conjuren amb l'objectiu de fer arribar, per mitjà d'un ésser terrenal, l'ingredient que completa la poció màgica que farà reviure el rei. Els abandonen el bosc i s'encaminen cap al poble, confiant a trobar la persona escollida. Però, clar, els quasis són una màquina matriculada. Intervenen caminos, abren nuevos caminos, la fauna sufre un punyau. Quan descinden aquesta màquina, és bèstia. Uau, uau, uau. I fan uns surcos que dius, mare de Déu santíssima. Uau, uau, uau. La masia de les àguiles pràcticament la va menjar la cantera. És un tema molt complicat, eh? I per l'abocador hi ha com uns 250 metres d'alçada de basures. Totes les aigües subterrànies, l'aigua es metge al dit i te quedes manco. Te cal una molla allà dintre i te la cortes, diu-les. La música capta l'innocència d'una nena que, estimulada per les seves notes, és conduïda fins a l'element màgic.
Bueno, penya! I bon carnaval! Seguim novament en directe aquesta arribada de Sa Majestat Carnestoltes a Sitges. Hem vist aquest vídeo que ens ha preparat la colla organitzadora, la colla Matxembrats, un vídeo en el que se'ns apareixia imatges un pèl psicodèliques. Has estat l'escollida per a fer-nos arribar l'element màgic que farà renéixer el nostre rei. Corre, vine, acompanya'm, que anirem a despertar les criatures del bosc. Te n'adones de la importància que té aquest trèvol de quatre fulles? Comencem la revolució de les criatures del Garraf. Doncs aquesta era la representació en la que aquesta petita nena simbolitzava la innocència dels més petits, recollir aquest trèvol de quatre fulles i en la que intenta doncs, fer renéixer la fauna i la flora d'aquesta comarca del Garraf, dels massissos del Garraf. Senglars, estan tot el dia ensumant el personal. Els margallons. Els margallons i les seves puntes que, com que estan en perill d'extinció, no les podem ni tocar. We'll be right back.
Ai, que em pica tot! Des de que han arribat els mosquits tigres, que això és un simvivir! Pica, pica, lo mosquito. Y picar con disimulo. Unos pican en la cara y otros pican en el culo. Te quiero, jo. Te quiero, jo. Te quiero, jo. Que seas tú. Que seas tú. Que seas tú. Y con mi po. Tocar tu ser, tocar tu ser, tocar tu ser. Elles ho veuen tot des de dalt. Les àligues són les reines del cel. Què? Encara vas borratxo? Que vas anar al Riquis ahir la nit? Oh, quina ressaca que tinc. Quin mal de cap. Això no pot ser. Ja torno a tindre la copa buida. A veure aquests vins on són. Malvasia, Moscatell, veniu cap aquí. Tu, Blanc Subur, també. Ompliu-me la copa, que em teniu molt sec. Tu, nena, m'has portat l'herba? L'herba? El trèvol de quatre fulles. Esperits del Garraf, ja tenim l'element que ens faltava. Porto molts anys esperant aquest moment. Durant molt de temps hem vist la degradació del nostre entorn. Ja tinc a les meves mans el trèvol de quatre fulles que completarà
la poció màgica que retornarà els vostres valors. M'acompanyen les meves criatures del Garraf i tots junts m'acompanyaran a l'Ajuntament a trucar-li la cresta a algun dirigent! Que comenci el carnaval! Alegria! Visca el carnaval! El Carnaval de Sitges de Sa Majestat Carnestoltes s'ha posat gairebé el punt i final a aquest arribo d'això de Sa Majestat Carnestoltes en aquest arribo sitgetà. Veiem ara doncs moments pels balls abans d'iniciar aquesta petita rua, no? De la rua de la carrossa del Carnestoltes fins en direcció a l'Ajuntament de la Vila, on hi haurà el predicot. Si et sembla, Berta, doncs comentem una mica els diferents elements que hem pogut veure damunt de l'escenari abans de posar el punt i final a aquesta transmissió. Hem vist com aquesta nena, no?, amb aquest símbol del trèvol de quatre fulles i amb l'unicorn, doncs, donaven vida als diferents elements de la fauna i la flora del Garraf. Doncs sí, hem vist esquirols, hem vist
els mosquits tigre, també hi havia dalt de l'escenari margallons, una planta autòctona protegida, les àligues cuabarrades o perdigueres, que també doncs, les coneixem. Els porcs senglars. Els porcs senglars, efectivament. I vaja, han estat bàsicament els elements, no? Amb els mosquits tigres, que em sembla que també els has anomenat. A banda, doncs, també hem pogut veure el personatge aquest del déu Bacus, no? Del déu del vi, acompanyat de vins i de raïms tan coneguts a la nostra vila sitgetana com el moscatell, la balbaria, també la blanca i el blanc segur. Doncs tot elements en referències a la vila de Sitges, que doncs, també s'han trobat en aquest escenari de la platja de la Fregata, i amb tot això doncs, han fet aparèixer amb aquest trèvol de quatre fulles aquest personatge que ara veuen a les seves pantalles, aquest Carnestoltes del 2011, un Carnestoltes que llueix aquesta disfressa que és una mena de cabra, podríem dir, aquest Carnestoltes de Sitges 2011, una bona representació la que han fet doncs, aquesta colla matxambrats, que tot i la pluja doncs, han tingut l'energia, la força i les ganes necessàries per tirar endavant aquest espectacle. No és fàcil, imagino que quan has posat tantes ganes, tantes il·lusions en arribar a aquesta cita i veure que ho tens tot preparat i com la pluja doncs, t'acaba condicionant tot el que has de posar en escena. De totes maneres, doncs, hem de posar bona nota aquesta colla amb aixambrats per aquest arribo, Berta? I tant. I el que ens ha dit Sa Majestat Carnestoltes, que ha començat Dani la revolució de les criatures del Garraf. Hem pogut veure un vídeo que ha estat una mica crític contra la contaminació, l'estrès, la societat actual, que no valora prou i no té cura de la natura del Garraf. Així és, i després, doncs, en contraposició a aquest panorama un pèl caòtic, un pèl estressant que se'ns plantejava, doncs surt aquest rei Carnestoltes que ve amb l'objectiu de donar novament vida als elements, a la fauna, a la flora del Garraf, no? A aquesta societat un pèl més utòpica que tots ens agradaria viure de ben segur. Però vaja, aquesta és la crítica, el punt de sàtira que posa el Carnestoltes del 2011 en aquest arribo de Sitges, un arribo que ara ja sí podem donar pràcticament per conclòs. I res més, doncs ara esperar a Berta a pocs minuts a que també es doni l'inici a que la presentació de la Reina del Carnaval, que serà un acte que també podem viure en directe de seguida mateix. Des d'aquí, des de la Fregata, i tant, ho seguirem en directe. Ara, Sa Majestat Carnestoltes va en direcció, com deies, cap a la plaça de l'Ajuntament, on llegirà el predicot, i de seguida que es presenti la reina farà el mateix, farà una cercavila fins a la plaça de l'Ajuntament, on es reuniran els dos personatges que hem de dir que avui, Dijous Gras, doncs comença aquest regnat del rei dels Pocasoltes i finalitzarà Dimecres de Cendra. Doncs amb tot això, doncs, de seguida tornarem amb la reina, ara els deixem amb una mica de publicitat i tornarem de seguida per seguir en directe novament, com dèiem, aquesta presentació de la Reina del Carnaval de Sitges 2011. Fins ara mateix a càrrec, això sí, recordem-ho, del grup Fantàstic Show. Fins ara. Carnaval 2011. Fornet d'en Rossent, Finques La Clau, Caixa Penedès i Centre Dental Vilanova ens ofereixen l'arribo de Sitges 2011. Carnaval 2011. Fornet d'en Rossent, Finques La Clau, Caixa Penedès i Centre Dental Vilanova ens ofereixen l'arribo de Sitges 2011. Bona tarda, seguim en directe, passa un minut de 8:45 del vespre i som aquí des de la Fregata perquè tot està preparat ja perquè comenci la presentació de la Reina del Carnaval 2011. La colla Fantàstic Show és l'encarregada aquest any d'organitzar aquesta figura. D'aquesta manera, el grup vol celebrar aquest any el seu 5è aniversari. De fet, la colla ja va col·laborar fa uns anys amb el grup 123i per tirar endavant la presentació de la Reina del Carnaval que es va realitzar en aquest mateix escenari el 2008. A més, des de l'any passat organitzen la Reina Infantil, tot un repte que continuen aquest any i també el faran l'any que ve. Com dèiem, aquest any, però, fan aquest salt en solitari per encarregar-se de la Reina del Carnaval.
Yeah.
I ara sí, ja la veuen, tenim aquí la reina del Carnaval 2011. Es diu Ixtata Hosanfa. A veure si ho hem dit bé. Realment un nom curiós, el d'aquesta reina del Carnaval, però que s'ha presentat amb molt de ritme, amb ganes de ballar aquí dalt de l'escenari, però també durant la resta d'actes que podrem seguir al llarg d'aquest carnaval amb la resta de la seva comitiva, perquè ja ho veuen, les ganes de gresca ja s'han desbordat per viure amb intensitat aquesta festa que hem de dir que està marcada per la pluja. Doncs, com dèiem, amb aquesta presentació de la reina del Carnaval i abans, com hem vist a l'arribo de Sa Majestat Carnestoltes, Sitges dona el tret de sortida al Carnaval 2011 i la televisió comarcal dona el tret de sortida a l'àmplia programació que durant aquests dies, des d'avui dijous gras i fins dimecres a cendre, es podran veure en seguir en directe o en diferit els actes. Però també recordin que aquest cap de setmana i el que ve es podran seguir també totes les retransmissions, les remissions, perquè aquí la televisió comarcal del Garraf es viu també intensament aquest carnaval. Així doncs, posem el punt final a aquesta presentació d'aquesta reina del carnaval i els convidem a seguir-nos en directe durant tots aquests dies. Recordin, aquest cap de setmana i el següent es podran veure les retransmissions de tots els actes dels diferents actes que es podran veure als municipis que integren la comarca del Garraf. Així doncs, posem el punt final a aquesta retransmissió. Gràcies per seguir-nos i molt bon carnaval a tothom. Fins a la propera. Carnaval 2011. Fornet d'en Rossent, Finques La Clau, Caixa Penedès i Centre Dental Vilanova ens han ofert l'arribo de Sitges 2011.